Anem a fer un musicograma amb música de Beethoven, les ruïnes d'Atenes. Recordeu a Beethoven? Anem a fer un musicograma amb percussió corporal. Hem de dividir-nos en 7 grups. Cada grup serà un color. La percussió que hem de fer pot ser palmes, cames o peu en terra. Però atenció, només has de fer el ritme quan apareix el teu color. La fletxa indica el color que ve a continuació. Pot aparèixer un o més d'un color a la vegada. Després podreu repetir-lo canviant de color.